De la guara tots, soc Can el filòsof, i mai he sortit del meu poble. Per quin motiu hauria de sortir, si el veí té uns bons tomàquets i aquí hi ha bones mosses, també? Del meu poble al cel. Crec que en el meu epitafi posaré quelcom elegant que reflecteixi la meva fascinació per la vida. En l'epitafi d'altres hi posarà, per exemple, va fornicar. M'agrada sortir a passejar sempre a la mateixa hora. Això és perquè sóc metòdic, però hi ha qui dirà que estic trastocat i que sóc un obsessiu compulsiu. Estic particularment content de la meva obra, Crítica de la raó pura. En ella dic que hi ha molt gamarús que intenta demostrar científicament, per exemple, l'existència de Déu, de l'ànima o de la imbecilitat dels altres. En canvi, jo defenso que amb la filosofia, aplicant un bon mètode, podem trobar respostes a tot. Bé, jo segueixo amb els meus pensaments, que són els que em faran volar de mi al món.